L'Ajuntament de Manresa va donar un termini de 72 hores perquè els 15 inquilins que ocupen el bloc número 5 del carrer Ignasi Balcells desallotgessin l'edifici perquè asseguren que no reuneix les condicions per viure-hi. Aquest matí finalitzava el termini, però de moment no s'ha produït cap desallotjament. A primera hora del matí una trentena de persones s'han concentrat davant del bloc per donar suport als joves. De fet, l'Ajuntament ha informat que el següent pas és comprovar si s'ha desallotjat l'immoble, pas que encara no s'ha dut a terme. Un cop feta la comprovació, si no s'ha desallotjat, s'activarà el procés judicial en el qual ha de ser un jutge el que dicti l'ordre de desallotjament. En paral·lel, des del mateix divendres, Serveis Socials està treballant juntament amb l'associació Al-Nur per oferir als joves un recurs habitacional. Tot i així, les negociacions encara no estan donant el seu fruit. Según ellos, nosotros ciudadanos, pero no. No, nunca sintamos que nosotros ciudadanos, ni nosotros ni los jóvenes, muy apartados de todos, aunque esos jóvenes comportar bien o mal, todos muy malos para ellos, y solo estas cosas de igualdad, antirracismo, igualdad, interculturalidad, sus títulos, pero en la verdad, nada. Vivo yo en experiencia más de 5 años, pero descubrí que todo es falso y nada. Y sobre todo en Marcalo y sus regidores. Està previst que aquesta tarda els joves acudeixin a l'Espai Jove per tal de trobar una solució adaptada a cada cas i amb la mirada posada a mitjà termini, no com a solució d'urgència per només uns dies. Nosaltres som molt conscients que els joves, perquè puguin realment fer un bon procés i puguin sortir del carrer, necessiten alternatives a mig termini. Sempre les han de voler, i això implica de vegades seguir unes normes i estar dintre d'un procés en el que hi haurà educadors, en el que hi haurà un sistema més o menys organitzat, però aquestes alternatives que estem pensant són alternatives a mig termini, ben bé de 6 mesos o un any, si ells volen. El que sí és que d'una manera més d'urgència, si ells no volguessin entrar en cap tipus de dispositius, també podrien disposar de les fondes algunes setmanes. Aquest sí que seria un recurs de més curta durada, però és perquè ells mateixos tampoc no han volgut entrar en un procés més llarg. Al bloc hi viuen un total de 15 persones, de les quals 8 són joves extutelats, provinents de diferents centres de menors, que al complir els 18 anys es van haver d'espavilar, ja que no compten amb cap tipus d'ajuda. No tenemos nada, no dan a ninguna ayuda, ni nada, no piso, ni nada, solo salen un puta calle, como así. Para mí el bloque está bueno para vivir, no hay ningún problema. Tenemos luz, tenemos agua, tenemos todo, pero es decir, va a caer de sensor. ¿Cómo va un chico va a caer de un sensor? No puede, vivimos aquí, si hay algunos, tenemos aquí 2 años. Pero no hacer nada, no hay caído por el ascensor ni nada. Luego es decir, pasó de 2 años, vine y dice, estaba bloque, no bueno para vivir. Eso no es normal, ¿sabes? No, ellos vine y dice, a 3 días va a salir de este bloque. No puedes vivir ahí. Segons l'Ajuntament, els veïns de la zona es queixen de problemes de convivència generats pels joves ocupes, fet que ells mateixos han reconegut que es va donar temps enrere, però asseguren que darrerament s'estan comportant. Pues sí, esto antes había problemas casi cada vez, había problemas. Pero ahora la verdad nos hemos hablado entre todos los chicos, hemos dicho empecemos a portarnos bien si queremos seguir aún viviendo aquí. Y no molestar a los vecinos, y esto es lo que estamos haciendo. Ahora, la verdad, antes cada día, la secreta, los mozos de escuadra, la local, nos venían, nos decían, oye, no sé qué, no sé cuánto, nos han llamado los vecinos, baja la música, y la bajamos. Pero ahora ni pasan por aquí a decirnos, oye, que si esto, los vecinos nos han llamado, que si esto, los vecinos, que si esto. Ahora nada de eso, la verdad. Y en verdad, ahora estamos muy contento, pero a la vez destrozado, como decirlo. L'Ajuntament alega que l'immoble no disposa de la cèdula d'habitabilitat perquè va ser ocupat abans que el propietari pogués finalitzar les obres. Per això consideren que l'immoble no està en condicions per viure-hi. Ara, la decisió de desallotjar o no l'immoble està en mans dels jutjats.